ben contents, els clients, coma. Vicent ha hagut d'esmolar l'enginy. I adaptar-se a les necessitats actuals, punt i seguit. Amb un ample somriure a la boca, ens enumera les seues innovacions. Dos punts. Obrim cometes. Fem aladrocs en vinagre, coma. Preparem les anxoves. En salmorra, coma. Salem la tonyina. De sorra. Tonyina de sorra, no he dit cap coma. I preparem lavarejo de salat i sense espines. Un tanquem cometes. I final. Vinga, va la tercera. Anar al mercat central de València és un goig per a tots els sentits. Punt i seguit. Feia temps que no passejava davall la seva volta, coma, entre la flaire de les parades de fruites i verdures i entre la immensa exposició de carns i peixos, que són contemplats detingudament pels clients més exigents. Punt i seguit. Avui estic buscant la parada de saladures més antiga de tot el mercat. Punt i seguit. Allí trobo Vicent Pérez, el propietari, entre avarejos. No sé si dic cap coma, no? Sí, avarejos, coma. Sí, allí trobo Vicent Pérez, coma, el propietari, coma, perdoneu. Entre avarejos, coma, tonyines, coma, moixames i olives. Punt i seguit. Per tenir ben contents els clients, coma, Vicent ha hagut d'esmolar l'enginy i adaptar-se a les necessitats actuals. Punt i seguit. Amb un ample somriure a la boca, ens enumera les seues innovacions. Dos punts i obrim cometes. Fem aladrocs en vinagre, coma. Preparem les anxoves en salmorra, coma. Salem la tonyina de sorra i preparem lavarejo de salat i sense espines. Punt i final i tanquem cometes. Hi ha algú que necessita que repetisca alguna paraula o alguna cosa?